Ens trobem a la discogràfica d'Adrià Puntí, aquí al Poblenou, a Barcelona. Abans que res, felicitar-te pel recent premi d'Enderrock, el millor disc català de l'any. Com reps la notícia? Què significa per tu aquest reconeixement? Bueno, però primer, gràcies per felicitar-me i la segona qüestió és, òbviament, que se't reconeixi una feina i un treball i un projecte que hi has posat molt de dins, doncs sempre vulguis o no vulguis, t'ha d'agradar. Vull dir, seria contradictori, no?, que no m'agradés. T'esperaves aquesta benvinguda després de tant temps? Jo crec que la benvinguda ha estat durant aquest temps, aquest silenci aparent que diuen. He tingut apoyo de molta gent i que m'ha donat la força suficient perquè aquests moments aparentment silenciosos i negres no ho fossin tant, no? I la veritat, jo veia que anava creixent el projecte i sí que és veritat que va haver-hi un abans i un després d'Incompletament i ha acabat el resultat que crec que no serà l'únic, amb l'Enclusa un cop de mall i la clau de girar el taller. Què esperes després d'aquest silenci de gairebé 13 anys? Ha sigut un silenci aparent, com he dit. He fet moltes coses, m'he dedicat a altres coses. Sí que és veritat que el cuc d'expressar-me d'una manera com he fet amb aquests dos treballs que es poden dir que són complementaris, doncs he fet altres coses, però bueno, vull dir, estava al cap aquest projecte i aviam que surti a la llum. Estaves preparant. Sí. Acabes de presentar just aquest matí el nou videoclip de la cançó Esperit, que també surt inclosa en el teu darrer treball d'estudi. Què podem veure d'Adrià Puntí? Home, el fet dels videoclips, vull dir, és una part important amb el que és la creació. Jo sempre he pensat que si alguna cosa més que dir que soc cantant o músic, sempre he pensat que soc creatiu. Llavors, els videoclips sempre he format part de la producció d'ells i és una manera també d'expressar-me. El fet que surti l'Esperit avui em fa il·lusió en el fet que, mira, surt l'Esperit i fem aquesta entrevista. I mira, benvinguda la coincidència, no? En aquest sentit que dius, clar, tu treus el disc i alhora també el llibre com per acompanyar, per ajudar a comprendre les teves cançons. Per què et dona la sensació? No només les meves cançons, sinó la idea que vols transmetre, potser. Sí, perquè penso que en el llibre hi ha una literatura en la qual em puc desafogar d'una manera més elàstica que no només fent cançons. Les cançons t'impliquen una acotació i a vegades també tens altres coses a dir, no? I realment la poesia sense pretensions que sorgeix amb les fotografies, els dibuixos, etc., crec que ajuden a que tot el projecte tingui encara més cos. No només volia fer un CD amb una sèrie de cançons, sinó que volia fer alguna més. Ho has aconseguit? Sí. Estàs content amb el resultat? Estic content i bé, només hem de mirar la part de la crítica i la resposta de la gent. La veritat és que n'hi ha per estar-ho. A què atribueixes el teu èxit? Què creus que t'ha fet triomfar? Home, la tossonoreria... Ser insistent ajuda, no? Sí, vull dir, sempre he dit que han volgut fer-me callar i no han pogut, no sé. I també una mica aquest silenci, també una frase de les que feia era quan els indis
callen algú trama. No? Com t'ajudes, com t'inspires per compondre les teves cançons? No sé, qualsevol cosa. Sí que hi ha un treball llarg, encara que a vegades et ve la rauxa i et surt una cançó en un moment i, a més, flueix la música lligada amb la lletra alhora, no? Quan et passa això et sents, bueno, vull dir, estàs en el cel, no? Llavors hi ha vegades que no surt així i has d'utilitzar un mètode que penso que el tinc des de fa molts i molts anys i m'ha servit i em serveix, sí que és feixuc, però m'agrada buscar la perfecció des del meu punt de vista, clar. Vull dir, per un altre, potser no és tan perfecte. Clar, potser les teves cançons tampoc. Algú potser no l'entén totalment la lletra. Bueno, aquí entra una mica el mètode que utilitzo, que la part fonètica la trobo molt important perquè treni bé amb la música. Tot i que sempre el concepte literari el trobo importantíssim també. El que passa que quan no surt, quan no flueix d'aquesta manera automàtica alhora, doncs a vegades has de triar un cantó o l'altre, no? I majoritàriament llavors el color prefereixo que musicalment quedi bé i que l'ambigüitat, o sigui, hi ha cançons que hi ha frases les quals un moment determinat es poden interpretar d'una manera i després d'una altra, i això també ho trobo interessant, no? I no per això deixa o sigui, ensorra la cançó, no? Vull dir, parlar de l'esbrina, de què explica, vull dir, explica moltes coses. Vull dir, en una cançó hi ha 5 mons en allà, no? Però jo crec que hi ha una coherència i hi ha una harmonia entre la literatura i la música, encara que aparentment poder costa de comprendre, no? Aquest estiu et podrem gaudir el 28 de juliol a la primera edició del Talent Music Experience. Has estat mai al Pallars? Sí. Jo, vull dir, ara diré una broma perquè al final soc fill de presons, soc fill de molts de llocs, però Gerri de la Sal, Tremp, tot això, hi havia anat de petitet, bueno, no tan petit. De jovenet? Sí, de jovenet, a fer els disbrats i més tard alguna baixada en piragua també l'he fet, en la viure i disfrutar del territori. El Noguera Pallaresa? Sí, exacte. M'hi he banyat, he passat molt bones estones allà, de veritat. Els records que tinc d'allà, sé que a la meva vida a vegades hi ha un punt, un denominador comú que hi forma part la tristor. Ara mateix els records que tinc d'aquelles contrades, la tristor, sí que el romanticisme sí que hi era, però de tristor no em vaig viure, ans al contrari. Què esperes d'aquesta experiència? D'aquesta trobada a Talarn? Home, no sé. Què t'agradaria? Home, jo espero que, com amb lo beneits que som, doncs ens ho passem bé i aviam, allà el concert que faré estarà més encarrilat cap a la clau de girar el taller, però sempre hi haurà alguns punts de l'Enclusa Incot de Mall. Vull dir, aviam, jo no he vist a l'escenari, però de la manera que m'ho imagino, crec que hi poden ser les dues parts, però en principi l'Enclusa Incot de Mall el deixaríem per un altre dia, no algun altre... Sí, t'esperarem un altre dia. Bé, ja tenim ganes que arribi juliol per poder gaudir d'aquesta experiència en un entorn privilegiat com és el Pallars. Moltes gràcies, Adrià. A vosaltres. Quiero dar